Avui som aquí per deixar ben clar que el proper 1 d'octubre votarem en un referèndum per decidir el nostre futur. Apel·lem a tots els demòcrates d'Europa i del món a fer-nos costat en la defensa dels drets avui amenaçats a Catalunya, com el dret a la llibertat d'expressió política i el dret a vot. Ara que la veu de la democràcia vol ser segrestada, més que mai acudirem a les urnes i defensarem amb totes les nostres forces la democràcia i els nostres representants. Celebrem la decisió del govern, que d'una vegada per totes ens convoca a les urnes. Ens ho va dir Estellés, perquè hi haurà un dia que no podrem més. I llavors ho podrem tot. Doncs bé, aquest dia, amics i amigues, serà el proper 1 d'octubre del 2017. Davant de les seves pors i les seves amenaces, democràcia. Davant de les imputacions i les sentències injustes, democràcia. Davant les ànsies de llibertat de tot un poble, que no us enganyin. Democràcia, democràcia i més democràcia. I un altre missatge per a l'estat espanyol. No tenéis suficientes cárceles para poner a todo el pueblo de Catalunya en vuestras cárceles. Visca Catalunya, visca els països catalans.